A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Un any més, el Tritur del Tebre va obrir la temporada de triatló a Catalunya i va encetar el circuit Tritur. La prova va reunir 1.017 participants repartits en diferents modalitats. A la distància més llarga, el half, se van imposar Guillaume Doré i Karin Kalin, mentre que a la short els vencedors van ser Guillem Rojas i Eider Beres i Artua. Pel que fa a l'aquabike, els més ràpids van ser Albert Tost i Maria Garcia. D'altra banda, la segona jornada del Tritur de Deltebre se van celebrar les proves curtes, l'esprint i la distància olímpica. I a la distància sprint van guanyar Isan Remolina i Nur Ortega, i en l'olímpica Lluís Ropero i Ainara Sunyer. Kilian Bertomeu, un dels propietaris de l'empresa Wifil, organitzadora de la cita juntament amb l'Ajuntament de Deltebre, explica que el triatló ja s'ha convertit en tota una referència. Sí, pues bueno, s'ha convertit en una prova de referència. Al final, a Catalunya, jo inclús diria que a tot l'estat espanyol hi ha molt poques triatlons d'aquest volum de participants, i al final pues, m'ho dono en compte que tant a nivell de circuit, a nivell de gastronomia, de clima i el que oferim a les Terres de l'Ebre, pues, és una destinació turística o esportiva ideal per a tothom. Vindre en família, com podeu veure, i gaudir del Delta i de l'esport. Bueno, en principi, donar les gràcies a tots aquells que no surten normalment a les càmeres i que ho fan possible, que són més de 200 voluntaris i voluntàries, més tot l'equip de l'Ajuntament i resta que fan possible això, aquesta festa esportiva d'avui. La propera parada del circuit Tritur serà el 7 i 8 de juny a Amposta.